El nou matasegells ha estat presentat dimarts al migdia a l'oficina de Correus de Vilafranca amb la presència del regidor de Cultura Raimon Gusí, el cap de sector de la xarxa d'oficines de Correus, José Juan Villa, i el responsable de la secció filatèlica de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Josep Anton Plans, entre d'altres. El matasegells estarà a l'oficina des d'avui mateix per a aficionats a la filatèlia, clients i turistes que vulguin sol·licitar aquesta estampació especial per als seus enviaments. El disseny ha anat a càrrec de Correus, que l'ha volgut dedicar al fenomen casteller. I el que hem posat avui en marxa ha sigut el matasegells turístic de Vilafranca, amb una imatge representativa dels castellers que molta gent identifica aquesta imatge en la localitat. Correus ha emès ja 40 matasegells turístics destinats a les oficines postals més importants de Catalunya i dissenyats per col·laborar amb la promoció turística. El president de la Federació Catalana de Societats Filatèliques, Joan Isern López, present a l'acte, explicava com funciona el procés. Ha de seguir un protocol que és demanar-ho a Correus, fer un disseny adequat al que ells volen representar i si el creuen pertinent, doncs l'aproven, perquè aquests matasellos turístics són senzillament per promocionar Espanya, per promocionar Catalunya en aquest cas. I llavors no tenen cap interès en no donar-los. Tenen molt interès en aquests moments tenen molt interès a que tot això surti. El promotor de la iniciativa ha estat el responsable de la secció filatèlica de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Josep Anton Plans. És una marca postal, té un valor filatèlic i comença a formar part de la història postal de Vilafranca. La història postal de Vilafranca no es fa amb els segells, es fa amb les marques que porten el nom de Vilafranca. Catalunya és la comunitat autònoma que més iniciatives d'aquest tipus presenta a Correus.